Bona va, ja arribem a la meitat aquí, nois, pràcticament. Ja s'ha donat punt això sí que és un boig. Bueno, a continuació, ni és el micromando, ni és el comander, ni és el comando. Aquest any s'han animat. Bueno, aquí tinc apuntat una cosa, jo ho diré. Després ja veureu que canvia una mica la situació. Potser perquè no hi ha... Però el següent serà les mares i els pares. Ah, les mares, aves. No. Sí. Jo el que em digueu. Fa mitja hora que no serà amb les figues toves. Semblen macereres. Aquests de la Junta tenen vist
instruccions diu aplicar al voltant de la patata i els pebrots. Espera, fes buscar. I diu, es notarà a l'instant l'efecte calor. Què crec això? Jo per mi, que està molt clar, això si ho poses al costat així, podeu escalfar, per mi que és per fer escalivada. A mi em sembla que això no funciona, Com no sigui que després et quedin els dits gelats i fes com si et cremessin. No ho entenc. Tu prova. Ja m'ho boníssim, No, el pebrot, què? Que anem a mirar més coses, a veure si trobo més interessant. Què més hi ha? Calleu, nenes. Que també tira roba. No, que marca no és. Què dirà? Doncs aquí diu que el seu tacte és prodigiós. Què voleu que us diga? Que fa emocionar qui ho toquen. Doncs a mi que m'ho expliquin. Per mi que aquestes instruccions estan equivocades. I fixa, diu que si t'animés és comestible i té gust a fruita. Mira. Escolta, un segon. Aquí deu saber posar el mòbil i que... Però diu comestible. Sí. Perquè segons de qui sigui, pot tenir gust de tutti frutti, I per menjar-s'ho s'hauria d'estar una mica boig, I a més, ui, i això? I això què representa? Això diu que és per fer massatges de xocolata. Què dius? Sí, aquí posa això. És passat. Bueno, yo, más que nada.
Morientes! No, és que no, amb tots aquells que se n'han acabat d'aquí, no? Jo això, és que això, la mica d'aquí com un jo volia que és una eina, això. Aquest d'aquí, no? Aquest d'aquí no és guarda. És gros pel forat. És gros pel forat, Carla. Oh, però hi ha molts forats aquí, Sí. Si estan molt tots... Calla, he trobat una altra cosa, He trobat una altra cosa. A veure, què és això? Doncs, no ho entenc. No ho entenc. Oi, ja que és un... Aquí posa instrument bàsic per a les dones que fan servir poc el seu aparell. Ja té bé, però, ens fas entendre productes de neteja. Això ho faig servir jo amunt i avall, dins a fora, i tinc tot net com una patena. Hombre! I ara què? Em sembla a mi que no queries una cosa més, Busca. A veure, mirem. Em sembla que aquí hi ha una ampolleta, A veure, perfum afrodisíac. Una boja dels homes, tant de nit o de dia. Vaja, per fi! Una cosa que t'ha sortit de la colla! Hombre! Això on estem? Més que de cacaulats! Ara em sembla que va la canalla, La canalla, els detalles. És els maltres. De tec, ¿vale?